La majoria d'ells, un cop començar el programa, al començar el pis, ells han fet la demanda de tornar a vincular-se a la xarxa de salut. Feien molts anys que no es visitava un metge de capçalera, feien molts anys que no es feia una analítica, inclús una visita a un ginecòleg, vull dir, gent que han dit doncs vull anar al metge, no? Però clar, s'ha d'empadronar, vull dir, que estaven en una situació molt d'exclusió. Abans no es cuidaven, ara creuen que ja poden cuidar-se, que tenen l'obligació de cuidar-se, que s'ho mereixen. Les persones que estan en aquest programa, totes estan fent un seguiment amb el seu psiquiatre de referència, estan tenint una bona adherència al tractament i a nivell de salut és brutal. A nivell de relacions socials i familiars, és cert que totes les persones que estan en situació de carrer hi ha hagut un trencament. Hi ha hagut un trencament amb la família, amb la xarxa, i estem veient que un cop entren al programa, jo crec que, sempre ho diem com a equip, és una de les coses més gratificants que ens emociona molt veure-ho, no? I que ho puguin compartir amb nosaltres. Hem viscut retrobaments d'una mare amb un fill que feia 8 anys que no es veien. Hem viscut un retrobament d'una mare també que viu a Romania i com ara té una llar, ha vingut als Nadals a casa del seu fill a passar els Nadals amb el seu fill. Amb aquest programa jo sempre dic que has de calmar una mica la teva ànsia professional, llavors t'has de quedar en un segon pla, has d'escoltar, has d'acompanyar i has de posar les cartes moltes vegades sobre la taula, no? Doncs parlant de qualsevol tipus de decisió que vol prendre la persona, aquesta decisió què comporta, no? Fer-li partícip de que el comportarà i que ell decidirà, però que pugui decidir amb tot el ventall, potser de la informació que potser no té o que sí té. Llavors, estar al seu costat. Jo sempre dic que nosaltres hem d'estar al seu costat, els hem d'acompanyar, prenguen la decisió que prenguin, en molts casos sabent, el professional, que potser no serà la millor decisió, o a vegades els prejudicis que tenim, pensem que aquella decisió no serà l'encertada i després te n'adones que ha sigut l'encertada. Nosaltres no som els propietaris de la vida de les persones, llavors la nostra tasca és acompanyar-los.